Fins i tot l'alcalde ha vingut a demanar d'obrir la biblioteca. Sí, senyor. Farem silenci per la foto. Sí, senyor, la biblioteca Peranguera, aquesta donació que aquest home va fer, el gran Peranguera historiador, perquè tots els reusencs gaudeixin dels seus llibres, de la seva col·lecció de llibres. I com deia, algú de Tarragona també, no passa res, i bé. Llegir quatre llibres, aquests que no mira ningú. Bueno, alguna petició més després del macarrón Sant Tomà, que m'he quedat en blanc ara, reconec. Un altre de l'últim disc. Va, anem a fer una versió simpàtica i després farem una cançó de l'últim disc. Anem cap als anys 70. Als anys 70, amb una cançoneta que segur que coneixeu. Que faci primer la guitarra. Després el percussionista que toca el bombo, que tocaria així. Una altra guitarra, total, és gratis.